sé si ara escoltant-te, fa un moment, ara que escoltàvem aquest document, no sé si has practicat mai el pitch and pat. Jo no he anat mai a això, no sé què és absolutament... Tinc una absoluta idea del que és això, el pitch and pat. 40 camps a tota Catalunya per gaudir de... Això vol dir que hi va la gent no professional? Sí. Bueno, si va la gent no professional encara li trobo una certa gràcia. Si no, realment em semblaria com un camp de... Pots tenir la primera classe gratis. Bueno, perquè ho provis. no, si és gratis no m'interessa. Jo tot el que sigui gratis no m'interessa, perquè vol dir que és pel popolatxo. I pots anar pagant, també? Pel popolatxo. Popolatxo barato, això sí que no m'interessa. Vull dir, els hauria estat prohibit a la gent que vagi gratis als puestos. M'agrada com dius... Popolatxo. Jo els hi posaria un IVA del 200% a la gent, perquè no pugui per veure les practicar. teves pel·lícules, concretament. Popolacho barato. Popolacho barato de l'internet. Clar, són coses que haurien d'estar totalment... És que ho dius, et surt de dins. Amb accent a la I. Polatxo. I així, què és això exactament? Perquè encara no ho entenc. Milclassesgratis.cat I què he per de fer? practicar el pitch and pat. No, si és gratis no m'interessa. Jo els hi pagaré encara que Jo sigui ja t'ho he gratis. dit, si tu no vols, tu mateix. Popolacho. Josep Maria Bunyol, bona tarda.